Bon dia, senyor Bustos. Hola, bon dia. 24 hores després que vostè sigués en aquest programa i que vostè digués allò tan clar de... Escolti, a l'hora de retallar el dèficit, els ajuntaments que no ens mirin. És evident que vostè a aquella hora no havia llegit el butlletí oficial de l'Estat. No, poc després de sortir del seu programa vaig entendre que vindre cap a Madrid per intentar suavitzar o trobar una solució a l'article 14.2, que sens dubte era demoledor contra els ajuntaments. I precisament avui vostè participa a la trobada de la Federació de Municipios per intentar analitzar això, però suposo que ja li han dit que el butlletí oficial de l'Estat avui rectifica el d'ahir. Sí, perquè ahir vam tindre una reunió amb el vicepresident Chaves i vam estar analitzant el decret i a darrera hora de la tarda-nit, més tard de la nit, doncs ens comunicaven des de la vicepresidència econòmica que hi hauria aquesta rectificació avui. Per tant, vostè va entendre un cop baix el que el govern espanyol dedicava als municipis? Bueno, permeti'm que en tota discreció li digui que si s'ha rectificat el cop va durar poques hores. Si hagués estat aquest el concepte per qualificar l'article 14.2 que impedia als ajuntaments poder demanar els crèdits que havien de fer front a inversions compromeses a través del PUOS, a través del FEDER, el Fons de Cohesió, a la llei de barris, en fi, això era impedir, perquè no parlem de dèficit, parlem de deute, i la deute no genera dèficit si el pots pagar. Per tant, això és el que ahir vam estar discutint durant moltes hores i al final, quan es van comunicar que hi hauria una rectificació d'errada posant que a partir de l'1 de gener del 2011, jo crec que això ha tranquil·litzat a tots els alcaldes i alcaldesses que han tingut l'oportunitat de parlar. O sigui, m'està dient que el govern va admetre que això no ho havia fet bé tampoc. Si ha rectificat, jo crec que és una correcció que queda clara. Aleshores, què li explicaven a vostè ahir, a l'hora que tenia aquestes reunions amb el vicepresident Chaves, etc., què li explicaven de per què ho havien fet i per què ho havien fet d'amagat, ja que ningú de vostès no sabia que això estava previst? Bueno, jo crec que ells tenen la impressió de que alguns ajuntaments són el total dels ajuntaments. M'explicaré. Ells tenen les dades de que hi ha alguns ajuntaments molt importants... Madrid, comencem per Madrid, que és el més endeutat de tots, senyor Bustos. Vostè és molt elegant i no vol posar el seu amic Ruiz Gallardón contra les cordes. Però és Ruiz Gallardón qui té el problema avui. Però és que sap què passa? Que nosaltres entre els alcaldes som solidaris sempre i per tant, malgrat que vostè insisteix, m'ha de permetre parlar sense identificar, vostè ho ha dit, doncs ja està, no ho diré jo, no ho repetiré jo, però en qualsevol cas... Home, no, ho dic jo, però és que avui és a tota la premsa, senyor Bustos. Madrid, 7.000 milions. Sí, l'aventura de Madrid sobre la candidatura olímpica que ha fet que segurament tingui més deute del que seria raonable per una ciutat. Però en qualsevol cas... Sobretot, perdoni, una candidatura frustrada, s'ha de dir tot. Sí. Però en qualsevol cas, suposo que aquesta imatge d'alguns ajuntaments que han anat més enllà del que econòmicament podrien o tindre comprensió, equilibri econòmic financer, doncs provoca que segurament el govern tingui una part del govern, en aquest cas d'Economia i d'Hisenda, que això és una cosa generalitzada. I quan es demostra que no, que són casos molt concrets, doncs segur que han tingut en compte tots aquests paràmetres per dir, bueno, d'acord, perquè estaven en lloc moltes inversions. Miri, mentre jo m'anava cap a Madrid, el senyor Recoder anava a convocar un ple extraordinari. Sí. Perquè, clar, hi ha moltes inversions que estaven pendents de crèdit. I clar, això no pot ser. Per això jo crec que la millor solució ha estat la rectificació que s'ha produït i s'ha fet pública per tranquil·litzar el conjunt d'alcaldes i alcaldesses que tenien, en aquest cas, l'inconvenient de no poder complir els compromisos d'inversió. Per tant, aquesta reunió de la Federació Espanyola de Municipios, de la qual vostè també participa activament d'aquí una estona, serà una mica més tranquil·la. Això esperem. Esperem que sigui més tranquil·la perquè si no hagués estat, sens dubte, un problema pel món local, el món municipal, no només català, sinó també espanyol, evidentment. Gràcies, senyor Bustos, per atendre aquesta trucada, en aquest cas des de Madrid. Molta sort.